una embrassada, m'ajuda a fer la maleta. Ara ja és molt gran i ara faig les coses molt bé. Em diu la Lluïa, ho faig tot solet. De seguida vaig a veure el meu company i companya i després vaig a seguir a veure la llenda. La mestra em diu coses molt boniques. Mama i papa m'escriuen les coses i vam a casa. I si m'encordo, no passa res. La Júlia ens diu què farem. Avui anem a veure la classe dels cargols. Els petits de l'escola i els hi farem un massatge. I jo n'hi ha de fer unes coses de gran i fer coses de mestre. Faig un massatge amb les plomes. Primer ho expliquem i després ho fem nosaltres. Ens ajuden, però de seguida ho fem bé. Tornem a la nostra classe. T'inscriuen després d'anar al pati. Fem enronyada per fer projectivitiva. El pati s'acaba. Fem una fila menys feta. Fem la cara i fem pipí. I està. Fem la mama a buscar-me. Que bé! Ai, sí, abans em fa un pató gran de marxar. Gràcies, Júlia, per dir aquest dia tan especial. Ara vaig amb la mama, pató a tots.